Diana! Espera, que m'ha caigut hasta el pinganillo a mi. No per l'aire, s'ha fet de nit. Senyor o no? Molt, mare de Déu, senyor, per supost. A més, m'ha agradat molt i aquest efecte flash que ha fet al final, en la part baix, molt bonica. Aquest final ha sigut molt diferent del que Molt estem diferent acostumats. perquè ha fet una llampada.